Doncs fa que vaig 5, 2 trimestres, exactament 11, 22 classes. I ens vam apuntar, jo vinc del món de la dansa tradicional, del folk, i sempre m'agradava ballar, i sempre el swing era com una assignatura que el veia, i ballaves el swing els quatre passos d'aquells que no saps, i un dia vam dir, va, som-hi, va, busquem classe. Llavors vam mirar Barcelona ens feia com molta mandra, tenia que haver, i gràcies a aquesta moguda, aquest renaixement del swing al Vallès, fantàstic, que tenim la Garriga, tenim Granollers, en aquest cas no ens vam apuntar a l'escola de Granollers. És una gran sort que tenim, no?, al Vallès, de poder tenir aquestes escoles. Doncs fa ben bé això, uns 4 o 5 mesos que vaig començar a fer swing, i de fet m'hi vaig apuntar perquè hi havia un amic que em va explicar que em feia, i de fet com ho va explicar no em va cridar l'atenció, però després mica en mica vaig anar veient que, era un, bueno, que és un tipus de ball del que ara mateix se'n fan moltes trobades, hi ha moltes activitats, i em va començar a cridar l'atenció, vaig veure que em feien a prop de casa i llavors sí que em va picar la curiositat per aprendre'n. Agafar uns primers passos i sobretot és anar a classe per aprendre i anar a ballar. I anar a ballar és com qualsevol ball, necessites anar a ballar i fer hores, no? Fer el quilometratge, fer uns quants quilometratges i poder practicar molt, i és que més t'enganxa. És que quan escolteu la música ja veieu que el cos se't mou, els peus se't van, les mans, i et dones compte que estàs ballant. Que és molt diferent. Crec que musicalment el tipus de música que balles amb el swing a mi personalment m'ha agradat més, perquè és una música, no sé, toca molt la part de jazz, tot això, i és un tipus de música que m'agrada més. I a part també, clar, és molt diferent perquè al final per una noia el swing, almenys per mi, és com més senzill que no pas ballar jotes o un altre tipus de balls, perquè al final és d'intuir molt, és deixar-te portar molt pel noi, i els nois sí que ho tenen molt complicat, però per la noia gaudeixes molt per això, perquè si a la teva vida has fet algun tipus de ball d'aquests així, o ball de saló, o alguna cosa així que has de moure peus i coordinar una mica, t'és bastant fàcil, llavors gaudeixes. És fàcil que en poc temps gaudeixis bastant ballar-lo. Bàsicament, com hi ha molts balls, com la cúmbia, que com veiem trepitgem amb el temps a terra. Sempre faríem pam, pam. El swing el que té és que voles una mica, estàs volant. El swing és, sempre vas una mica en contra. El swing és, ui, un, dos, sempre. És una miqueta com volar, i el ball es tradueix amb aquesta, no?, amb aquesta sinergia que està, si en moments que no saps ben bé on estàs, estàs volant, estàs fent un pas per aquí, enllaces amb el següent pas i estàs en un núvol, no? I és potser el que més m'agrada, no?, d'aquest ball, no?, de tan divertit, no?, que no com altres balls, estàs molt, sempre saps que estàs aquí en moments que no... Sabeu què? L'heu de provar. S'ha de provar perquè costa de trobar paraules per definir com t'enganxa el swing.